Hola, hola! Ja tornem a ser aquí amb els contes confinats. I com bé sabeu, aquesta setmana amb contes d'un dels grans, en Gianni Rodari. I el d'avui, com no podia ser d'una altra manera, l'hem tret d'aquí, d'aquest recull Contes per telèfon. Un llibre amb tot de contes molt curtets, però molt divertits, com el d'avui, que porta per títol El nas que fuig. I diu així. Diu que fa uns quants anys, a un petit poblet d'Itàlia, a l'Àveno, just davant d'un llac que li deien el llac Major, hi havia un home que vivia davant per davant de l'embarcador, just d'on sortien els vaporetos que creuaven el llac. Doncs bé, aquell home, aquell matí, es va llevar amb tota la mandra a sobre, tanta que ni s'hi veia. És per això que va anar al lavabo, es va rentar la cara amb aigua i quan va obrir els ulls, es va començar a tocar i va veure que no tenia nas, que havia desaparegut. Va mirar cap a un cantó, va mirar cap a l'altre, va mirar sota els llençols, però ni rastre del nas. Havia desaparegut completament. S'hi va abocar a la finestra i el va veure allà, que anant cap a l'embarcador per pujar un vaporeto, i va començar a cridar: «Ei, lladre, torneu el nas que ha marxat, lladre, sisplau, ajuda, auxili, auxili!» La gent, veient tot aquell escàndol, es va girar cap on hi havia l'home a la finestra i un sorneguer va començar a dir: «Ai, mireu que li han robat el nas, però li han deixat el coco! Mal negoci, noi, mal negoci!» Aquell home, veient que ningú hi feia res, es va vestir com va poder, es va posar els pantalons, es va posar el jersei i fins i tot una mascareta per tapar que no tenia nas. I va sortir ràpid cap a l'embarcador. Però el vaporeto ja feia una estona que havia marxat i amb el nas amb ell. Però ell no va desistir. Es va tirar a l'aigua i va començar a nedar. I a nedar ràpid, però no hi havia manera d'atrapar el vaporeto. Feia temps que havia agafat aquella velocitat de creuer i el capità no tenia ganes d'esperar els que feien tard. Hi havia molta gent a la riba que s'ho estava mirant. I un li va cridar: «Però home, no passi ànsia, que els vaporetos passen cada 30 minuts, esperis el següent, home!» L'home, decebut, va començar a nedar cap a la riba. I a mig camí va veure, sorprès, com a sobre d'un mocador de tela hi havia el seu nas, navegant lliurement. L'home es va posar molt content. Va dir: «Ai, nas! Veig que tot ha sigut una broma, que tornem cap a casa. Va, vinga, va, que no t'ho tindré en compte, som-hi!» Però el nas, fixant la mirada a l'horitzó com només fan els llops de mar, no va contestar i va continuar navegant. L'home, ara sí, no li quedava un altre que tornar cap a casa seva i confinar-se perquè no volia passar el ridícul de ser l'home que no tenia nas. Al cap d'uns dies, un pescador, entre les seves xarxes, entre penques i barbs, va trobar el nas. Ell no sabia gaire bé la història, però el va exposar juntament amb la resta de peixos, allà al mercat. Quan una noia, una amiga de l'home del nostre protagonista, s'hi va apropar i el va trobar i li va dir al pescador que a veure si li donava, que era d'un amic seu. Però el pescador se la va mirar i li va dir: «Ai, que més m'agradaria donar-li, però aquest nas té molt de valor, que no és un peix qualsevol. Si vol, li donaré, però m'haurà de pagar el seu pes en or». La dona va anar cap a casa del seu amic, li va explicar tot i ràpidament el seu amic li va donar una gran bossa de diners. I li va dir que pagués el que fos per al seu nas. I sí, dit i fet, l'amiga va anar, li va posar sobre el sac de diners al pescador, però encara va haver de donar-li un parell d'arracades a les seves orelles, d'aquelles d'or. Però finalment va aconseguir el nas. L'amiga el va agafar i se'l va endur cap a casa del seu amic. El nas s'hi deixava portar tranquil·lament, com si res no hagués passat. I l'home se'l va posar amb la seva mà i li va començar a preguntar: «Però home, nas, però què t'he fet jo perquè marxessis d'aquesta manera?» I el nas, tot seriós, li va dir: «Que sigui l'última vegada que et fiques els dits al nas. I si ho fas, com a mínim, talla't les ungles, que fas mal!» L'home ho va entendre de seguida i va recuperar el seu nas. I diuen que és des de llavors
que aquest home ja no utilitza mai més el dit, sinó que utilitza sempre mocadors de paper o de tela. I compte comptat, ja s'ha acabat.